L'Institut de Logística de Barcelona surt d'una estratègia que té el Consorci d'Educació de crear centres de FP de referència d'un sector empresarial. És molt important la ubicació en un centre hub, un centre de referència, en aquest cas en el Port de Barcelona, perquè és el lloc on passen les coses. On millor que el Port de Barcelona, que és la primera infraestructura logística de Catalunya per crear l'Institut de Logística de Barcelona. El fet d'estar al Port de Barcelona es facilita la integració amb el mercat de logística. Per part de les empreses de la comunitat portuària, l'acollida de l'alumnat és molt positiva i molt favorable. De fet, en els estudis de comerç internacional i transport i logística, al voltant d'un 80% dels alumnes s'insereixen i treballen al sector. Els estudiants que entenguin dintre del Port de Barcelona els diferents operadors que intervenen, que són moltes empreses amb diferents activitats, doncs poden entendre la diversitat d'empreses que actuen dintre del port i això doncs els dona una visió molt àmplia del que estan fent, que és molt important. Existeix aquesta dualitat entre l'institut i l'empresa, on a l'empresa, el centre de treball, tu aprens tot el pràctic, mentre que a l'institut tu aprens tot el teòric. Aquest entorn és més proper amb les empreses, amb la realitat del món logístic d'avui dia. I és l'oportunitat de que entrin en contacte els alumnes i els professors amb les empreses de la comunitat portuària. Aquests estudiants entenen, perquè justament està ubicat aquest centre en el Port de Barcelona, ja estan veient el moviment de contenidors, estan entenent moltes coses que jo crec que els hi facilita molt més la formació que no pas que en algun centre que estigui fora. El primer curs de l'Institut de Logística de Barcelona ha estat el curs de l'acollida, de posar en funcionament tota la part institucional, de poder desplegar el projecte educatiu de centre, i la valoració és molt positiva i estem molt contents de poder integrar-nos dins de la comunitat portuària dins d'aquesta gran formació.